Bé, bona tarda i benvinguts a aquesta cinquena sessió del cicle de conferències El país que volem construir. Avui amb una puntualitat més suïssa que catalana, perquè els valors també, la puntualitat també és un valor, i m'han demanat que els 5 minuts que fem de gràcia, doncs avui ens els saltem. Unes breus paraules, molt breus, introductòries del sentit de la sessió d'avui i del pas que fem en aquesta cinquena, sisena i setena sessió respecte al que hem vist fins ara. Quan hem dit anteriors vegades que volem un estat, que necessitem un estat propi, hem dit que l'estat l'entenem com un instrument i que l'objectiu és fer un país de més qualitat, una democràcia de major qualitat i que finalment l'objectiu últim són les persones. I de les persones el tema de la qualitat humana és un element molt, molt important. Dèiem que l'estat propi no és garantia d'èxit, en aquest sentit, però sí que és una condició per poder-ne tenir, en aquest sentit. Quan vam organitzar aquest seminari en aquestes dues parts, ho fèiem perquè entenem que el bon funcionament d'un país depèn de tenir bones institucions, però també uns valors, en la majoria de la societat, uns valors que facin que aquell país sigui un país que valgui la pena, un país de qualitat. Institucions que serien les normes, i aquestes normes produeixen uns efectes, però a la vegada aquests valors que serien el hardware i el software, per dir-ho així. Bé, la sessió d'avui inicia aquesta segona part del tema de la cultura política, dels valors ciutadans, i hem volgut dir expressament formar persones, qualitat humana, que seria la part que farà el Raimon Ribera, i formar ciutadans, virtuts cíviques, que farà en Ferran Sáez. Unes breus presentacions de cada un dels dos ponents per ordre d'intervenció. En Raimon Ribera és filòsof, és llicenciat en Ciències Econòmiques i en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona i és professor del Departament de Ciències Socials d'ESADE. A la seva trajectòria professional destaquem diferents entitats, diferents organismes al que ell ha treballat per ordre cronològic, no els direm tots perquè n'hi ha hagut molts, però ha treballat als anys 70, 74, al Departament Internacional de Banca Catalana, el 83 va iniciar com a gerent de la Fundació Joan Miró, l'any 88 com a gerent de l'Orquestra Ciutat de Barcelona, va treballar a partir del 92 en el Comissionat de Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, a partir del 95 com a cap de gabinet del membre espanyol del Tribunal de Comptes Europeu, de la institució de la Unió Europea. A partir del 2000 comença a impartir classes a ESADE amb una assignatura titulat Societat, Economia i Cultura, una aproximació històrica. A partir del 2002 és director del Centre UNESCO de Catalunya, a partir del 2004 cap de gabinet del conseller d'Economia del Govern de la Generalitat de Catalunya. Posteriorment també va formar part de la Junta d'Òmnium Cultural, que és on vam poder tenir l'oportunitat de col·laborar junts, Consell d'Administració del Teatre Nacional de Catalunya, president de Bacus, etc. Per què l'hem convidat? Doncs l'hem convidat perquè dins d'ESADE, en Raimon Ribera forma part de l'equip de persones que porta l'equip del programa Vicenç Vives, titulat Valors, Compromís i Lideratge. Ell col·labora en la càtedra de Lideratge i Governança. Una de les assignatures que dona és Lideratge i Qualitat Humana, i entre les seves publicacions molt relacionades amb el tema d'avui en destaquem algunes. Només l'any 95 va escriure Religió i religions, el 96 El lloc bo, dins de la col·lecció Parlem-ne de Minyons Escoltes aquí a Sant Jordi, el 2006 Treballar l'esperit, un capítol dins de Catalunya Reptes Ètics que va publicar la Fundació Ramon Trias Fargas, el 2007 El diàleg interreligiós i el 2008 Empresa i qualitat humana. Per qui el vulgueu seguir més de prop, en Raimon té un blog, ara comentàvem, que es diu Aglaia, i ell va penjant els seus articles, les seves reflexions sobre alguns dels temes que avui ens parlarà i altres. Bé, i després donarem la paraula a en Ferran Sáez. Ferran Sáez és doctor en Filosofia per la Universitat de Barcelona, és professor de Comunicació a la Facultat de Comunicació Blanquerna i és el director del Centre d'Estudis Contemporanis de la Generalitat de Catalunya. També des d'un punt de vista acadèmic és investigador principal del GRECOM, que és un grup de recerca sobre memòria històrica i mitjans de comunicació,
Ell col·labora en diferents mitjans de comunicació habitualment, publica els diaris Avui, a l'Ara, a La Vanguardia, al Singular Digital i a la Catalunya Oberta, també en els setmanaris del Temps i participa també a Catalunya Ràdio i Barcelona Televisió. I entre les seves publicacions destaquem L'invenció de l'home, Premi Pere Calders de l'any 96, El crepuscle de la democràcia, Premi Josep Vallverdú de l'any 98, Dislocacions, Premi Joan Fuster de l'any 99, penso, Ferran, que has guanyat tots els premis, pràcticament tots, de l'any 2003, Què ens passa? I després, finalment, molt relacionats amb el tema d'avui, Valors i mitjans de comunicació i, finalment, Valors tous en temps d'ús, que és una publicació coordinada pel sociòleg Javier Elzo. I, finalment, destacar que dins de les seves línies d'investigació i de treball destaquen els temes de democràcia i comunicació. Molt bé, com és habitual en aquest seminari, doncs donem uns 30 minuts d'intervenció de cada un dels dos ponents per passar una segona part de debat. Cada un de vosaltres, com sabeu, teniu un petit full aquí per si voleu enviar-nos alguna pregunta. Agrairíem que fos amb lletra clara i concisa per després jo anar-les passant en els dos ponents en aquesta segona part. Bé, moltes gràcies i té la paraula en Raimon Rivera. Merci. Molt bé, moltes gràcies, bona nit. Per mi és un doble honor ser avui aquí, doble, insisteixo. Per una part pel fet de ser-hi convidat. Hi hauria raons que explicarien el per què és un fet bastant insòlit o excepcional això, però ara no cal entrar-hi. El segon honor és perquè és un privilegi fer de taloner de Ferran Sáez. En Ferran Sáez, que és un personatge d'una gran cultura, d'una gran originalitat. Poques persones toquen la viola de gamba en aquest país, però encara menys són capaces de construir una flauta shakuhachi amb les seves mans. O sigui que realment és un personatge. Però sobretot perquè és una persona entranyable, com a ésser humà, com a amic, i que és un goig poder compartir taula amb ell. Gràcies. A veure, jo faré servir un PowerPoint. Això ja no està de moda, va ser una època que estava molt de moda. Ara després va haver tota una crítica al PowerPoint, que distreu, que no va bé, que tal. Jo m'he quedat amb l'època del PowerPoint i m'agraden els PowerPoints. M'agraden perquè, per una part, deixen clar els missatges centrals i, per altra part, jo quan era petit anava a missa i tots teníem un missal. I era bastant avorrit d'aquelles estones. I què fèiem? Miràvem els sants, se'n recorden de l'expressió, miràvem els sants. Jo acostumo en els meus PowerPoints posar-hi sants. Així, si algú s'avorreix amb el que dic, almenys s'entreté mirant els sants. Bé, començaré amb 5 notes prèvies molt ràpides. Tota l'estona aniré molt de pressa, ja em perdonaran. Però com que el que dic és bastant elemental, no pateixin que se segueix bé, diguem-ne. Primera cosa d'aquestes 5 prèvies que vull dir. Jo no he vingut aquest vespre a fer una apologia de la bona persona. Això no ho faré avui. Les bones persones són una cosa fantàstica i excepcional. Les hem d'admirar i les hem de venerar. Elles ja han arribat. D'alguna manera podríem fins i tot dir que han anat més enllà de la condició humana. Però nosaltres, la majoria, no estem a aquest nivell, no hem arribat encara enlloc, estem en camí i treballarem des d'aquesta perspectiva. Segona prèvia, el tema del realisme amb el seu aliat o company, el cinisme. Aquí sí que clarament de cap manera. O sigui, jo parteixo d'una total aversió en el realisme. Evidentment no el realisme del pintor Courbet o així, sinó el realisme que s'expressa amb aquestes frases tan col·loquials, tan habituals entre nosaltres, de dir les coses són com són, jo sóc com sóc i no canviaré, cal tocar de peus a terra, una que a mi m'encanta. Tot això està molt bé, però aquesta és fantàstica. El poder és el poder i té la seva lògica inevitable. A mi, en aquesta línia, no m'hi busquin. Si estan en aquesta sintonia, doncs, vostès mateixos, mirin els sants, diguem-ne. Tercera qüestió. No he vingut a parlar del nou paradigma.
A veure, Convergència en un cert moment va fer un curiós apropament al tema. Es van arribar a fer 2 jornades molt multitudinàries, amb molta participació de ponents i de públic, i bueno, hi va haver una cosa que a mi em va sorprendre i em va frapar, que hi hagués aquesta il·lusió pel tema del nou paradigma. He de dir que jo més aviat hi simpatitzo amb això. O sigui, en el llibre que ell esmentava del 95, el Religions i religions, jo tinc escrit i per tant em vaig comprometre defensant a la senyora Marilyn Ferguson i el seu llibre La conspiració d'Aquari, i jo em reconec, diguem-ne, estudiós i d'autor d'en Carlos Castaneda, que és bastant esotèric, diguem-ne, no? Però bueno, no he vingut a parlar d'això, Jo no dic que aquest no pugui ser un pilar ideològic per un partit. I a més soc dels que creuen que els partits han de tenir pilars ideològics. Ara, el que sí que dic és, abans d'arribar al nou paradigma, segurament cal haver parlat o clarificat altres coses. I una d'elles és precisament la de la qualitat humana, que és la de la que parlarem aquesta tarda. Per tant, el tema del que jo vull parlar, diguem-ne, és previ al del nou paradigma. Quarta qüestió. Perdó, ara aquest s'ha esverat i ara no sabrem com treure-ho d'aquí. No, ja està, ja ha reaccionat. No sé, espera. Tu saps treure-ho, aquest veio? No, és que se m'ha posat aquí. Vale, a veure si... Ara. A veure, això de la qualitat humana de vegades sembla un ungüent universal que ho cura tot. Ja veig que m'equivoco de mando. Jo no el veig així. Per mi no és un ungüent universal que ho cura tot. Ara, he de dir que quan algú parla d'un tema és inevitable que per ell li sembli que totes les virtuts van en aquest tema i que serveix per tot. Però, excusa'm, jo reconec que el meu plantejament pot pecar per aquest costat, de pensar que la qualitat humana és la solució de tots els mals. Sé que no ho és i perdonin-me si alguna vegada se m'escapa algun comentari en aquest sentit. Finalment, última prèvia, aspiració a major qualitat personal. Això sí, el tema d'avui seria, si no arribem a tenir temps de parlar més en detall de què és la qualitat humana, els hi deixo aquesta frase. Aspiració a major qualitat personal, això sí. Aquest és el punt de vista des del qual jo miraré de parlar aquest vespre. És el nucli del que defenso, diguem-ne, i és la perspectiva des de la que jo miro la situació, la realitat social, la concepció mateixa de la condició humana. Dit això, entrem doncs ja en el nostre tema, que seria concretament el de la funció social de la qualitat humana. Aquesta és la primera part, funció social de la qualitat humana. La segona part seria la definició de qualitat humana. Vostès em diran, home, lògicament primer s'ha de definir i després ja parlaràs de la funció social. Sí, lògicament és veritat. Però, com que tinc por que no pugui arribar a tenir temps per fer-ho tot, poso primer la funció social i si queda temps ja definirem. Funció social de la qualitat humana. Primera observació i per mi fonamental. Jo penso que la comunitat està al servei dels ciutadans. Que la comunitat té sentit en la mesura que afavoreix que els seus membres siguin millors persones. I no només, per tant, tot i que també, persones més ben situades econòmicament o amb més necessitats cobertes. O sigui, la comunitat pot dir, jo el que faig és procurar el benestar de la gent i la seguretat de la gent. I jo diria, no n'hi ha prou. També la societat, la comunitat, s'ha de preocupar per la qualitat de les persones, perquè les persones, el seu entorn social, les ajudi i afavoreixi que esdevinguin millors persones. Sembla que la idea queda prou clara. Per il·lustrar-ho ràpidament, recordaran tots la famosíssima frase d'en Kennedy. No hi ha res a dir, No et preguntis què és el que el país pot fer per tu, pregunta't què pots fer tu pel teu país. Quan te la mires una mica amb lupa, ja sé que és famosa i inqüestionada, però a mi no em deixa de... Hi ha alguna cosa que no em lliga.
I llavors un senyor totalment anònim i desconegut la reformula, evidentment. No et preguntis què és el que pots fer pel teu país, pregunta què és el que el teu país pot fer per tu, diguem-ne. No? Això em sembla que aquest és un contrapunt important, diguem-ne. No? Si veiem que les persones estan al servei de la societat o la societat està al servei de les persones. Jo m'inclino clarament pel fet que la societat està al servei de les persones. I si es justifica és per això. Següent consideració. Aquí començarem segurament un cert diàleg amb en Ferran si hi ha temps per fer-lo. Es pot considerar que aquesta tasca de la construcció de la qualitat personal pertany a l'esfera privada i que, per tant, en aquest àmbit cadascú s'ha d'espavilar pel seu compte. Dic d'entrada que jo no comparteixo aquesta posició. Jo no soc dels que diuen la societat fa les seves coses, ara, en el terreny d'això, de com desenvolupar-se, com créixer com a persones, amb això la societat no hi té res a dir. És un afer estrictament personal. Jo no hi comparteixo. I tornaré en aquest punt. Llavors, des de la meva perspectiva, vol dir que si això és així, les societats haurien de debatre i consensuar permanentment què entenen per qualitat humana i fer del respecte i la potenciació de la qualitat humana dels ciutadans un objectiu prioritari. La primera part em sembla especialment rellevant perquè no és que definim un model de com ha de ser la persona i l'apliquem. No, el problema no està aquí. El problema està en mantenir viu el debat al respecte. O sigui, el posar sobre la taula i discutir permanentment, perquè no és una qüestió que es pugui tancar una vegada per totes, sinó anar discutint sempre i anar-hi tornant. A veure, avui en dia això de la qualitat humana per on passa, com es pot traduir, com es pot potenciar, mantenir el foc viu, diguem-ne. No? I l'altre és això. Si això és així, que les societats adoptin com a objectiu aquest respecte i potenciació de la qualitat humana em sembla important. Derivades d'això, moltes, evidentment, per exemple, un impacte important en el model educatiu. Eduquem per tenir ciutadans útils o per tenir millors persones? Aquí ja hi ha dilemes. Quantes vegades s'ha dit és que el sistema educatiu el que ha de fer és formar professionals o formar gent capaç d'integrar-se en el sistema productiu. Molt bé, tot això pot ser veritat, però només això o també hi ha una dimensió de formació de la persona? Ho dic per anar exemplificant i anar concretant una mica el tema. Per tant, des d'aquestes perspectives no els sorprendrà que jo els digui que, per mi, la qualitat humana hauria d'impregnar la dinàmica social i ser un orientador de les iniciatives socials. És una eina que ens serveix de brújula, que ens serveix d'estímul, de foc interior, etc. Vaig donant toms per anar mirant d'apropar-nos al tema. No? Per tant, també es dedueix això que per mi hauria de ser un criteri d'acció política. I per això he vingut avui aquí, perquè em sembla que té sentit considerar que la reflexió sobre la qualitat humana ha de formar part de la reflexió sobre els criteris polítics i sobre els criteris que una organització política adopta. No? Per tant, vaig bé? Sí, oi? Encara vaig. Galopo bastant. Oi que no vaig massa de pressa? No, vinga, endavant. Perfecte, molt bé. Per tant, dit tot això, anem a veure i a parar de que estic fent servir un pressupòsit. Darrere de tot el que estic dient, d'aquestes afirmacions que faig, hi ha un pressupòsit. Que és el pressupòsit que diu que aspirar a una major qualitat humana és quelcom de positiu per les persones, és una font de sentit per les seves vides i és un camí per viure més a fons. Clar, si per algú això és veritat, i per mi ho és, clar, llavors s'entén molt bé que jo preconitzi que a partir d'aquest fonament hi hagi d'haver una promoció social de la qualitat humana. Si per mi juga aquest paper, diguem-ne, no? És raonable que així sigui. Per tant, si es comparteix aquest pressupòsit, a mi em sembla que queda justificat que la societat s'impliqui en una dinàmica de promoció de la qualitat humana.
Però, dit això, vull tornar a el que abans ja he anunciat. Molts consideren que això no és així, sinó que aquest és un tema individual que ha de quedar al marge de l'acció social. Que cadascú entén la qualitat humana com vol i que la societat no pot fer dirigisme en aquest àmbit. Que la societat no té per què voler-nos ajudar a ser millors persones. Que aquest és un tema que ja ens l'arreglarem nosaltres a nosaltres mateixos, però que la societat no s'hi fiqui. A veure, és un debat important, i no està tancat, ni jo mateix el tinc del tot clar. Jo reconec que la posició liberal, que potser seria, jo no sé si estarà d'acord en Ferran en etiquetar-la així, però la posició liberal, que seria aquesta de dir no, aquest tema pertany a l'esfera privada, a veure, segurament és més còmode i és més fàcil de defensar, perquè s'ha acabat el problema. Aquest tema no toca en política, no toca en temes socials, no toca en organitzacions, no, aquest és un tema personal. Ara, el problema està, els que ens ho mirem des del meu punt de vista, en què no tothom se'n surt tot sol de les coses. No tothom se'n surt tot sol de les coses. I, per tant, aquesta posició liberal de dir això és un problema de cadascú té un possible subproducte que és molta gent no sortint-se'n. I molts necessitem l'ajuda dels altres, de l'entorn, de la societat, de la comunitat, per fer aquest camí. Alguns superforts i herois i així són capaços de fer-lo sols, sí, però podem projectar-ho en tothom? Podem dir que així tranquil·lament que cadascú s'espavili, solet? Aquest és el punt que potser amb el Ferran tindrem ocasió de discutir. Ara, insisteixo, és un debat obert, no el dono per acabar, i és important. Clar, llavors aquí sempre s'ha dit que Convergència té dues ànimes, la liberal i la socialdemòcrata. Clar, aquest debat, podríem dir, algú dintre de Convergència podria dir molt legítimament, no, escolta'm, això no toca, nosaltres som un partit liberal, aquest tema fora, això pertany a l'esfera privada. Ara, aquí fent oportunisme, torno un moment a el que deia al principi, si heu parlat del nou paradigma, ja no val aquesta excusa, vull dir, que voler ser liberal i parlar del nou paradigma no lliga. Ho deixo aquí. Vinga. Llavors, dit tot això, que em sembla que ja els hi permet anar veient des d'on parlo i una mica anar intuint això de la qualitat humana per on va. Faré ràpidament, a mi no em caldria fer-ho, perquè com que sóc dels que creuen en el pressupòsit de que la qualitat humana té valor per ella mateixa i es fonamenta en ella mateixa, ja no em cal. Però per si algú li cal, parlaré molt ràpidament d'alguns aspectes instrumentals que ajudarien a justificar, si fes falta, la promoció social de la qualitat humana. En plan ràpid, Primer, les persones que aspiren a un increment de la seva qualitat humana, fixin-se que sempre ho posa en termes de recorregut, de camí, d'evolució, no de fita d'arribar. Ja he dit que les bones persones són les que han arribat, aquestes les han deixat al marge. Llavors, les persones que aspiren a un increment de la seva qualitat humana, jo crec que són més dignes de confiança pel que fa al bon comportament ciutadà i el rigor en el compliment dels compromisos socials assumits, fins i tot el pagament d'impostos. A un major nivell de qualitat humana mitjana d'un país hi haurà menys dificultats a l'hora de l'evasió fiscal. Em sembla. Ho dic perquè si es necessiten elements pragmàtics o qüestions pragmàtiques, em sembla que és així. Per què? Perquè, per tant, jo crec que les persones que estan en aquesta línia de mirar d'incrementar la seva qualitat humana són menys susceptibles de corrupció, així dit clarament. I ja sabem que la corrupció se'n pot donar a nivells molt diferents. Per tant, aquí, per si necessita algú elements pragmàtics, aquest n'és un. Fonament d'això, doncs, cal tenir present que la qualitat humana està lligada a l'autenticitat, la transparència, la manca d'hipocresia, i aquests valors, aquestes actituds, ajuden en aquesta línia que ara els deia. Després, comptar amb ciutadans de major qualitat permet alleugerir els mecanismes de control social i oferir més garanties en aquells aspectes on els controls socials són difícils o no són possibles.
recordant aquella frase que no podem posar un policia al costat de cadascú. Hi ha moltes coses que l'Estat no pot controlar. No hi ha prou aparell repressor ni aparell jurídic que sigui capaç d'arribar a controlar totes les accions i reaccions de la gent. A mi amb això sempre em fa gràcia recordar una cosa, que diuen que l'exèrcit a Roma hi havia menys proporció militar que en les societats nostres, diguem-ne, no? O sigui que de vegades tenim l'aspecte que Roma era un estat militar, militarista, que tothom estava controlat per les legions i pel poder de l'exèrcit. Es veu que no. O sigui, el poder de les conviccions era més alt que el que es dona actualment. Això diguéssim de passada. Però és així. Per tant, estant a la línia aquesta de la millora de la qualitat humana, jo crec que millora el civisme i redueix la violència a la societat. Això és bastant intuïtiu i em sembla que podem estar-hi fàcilment d'acord. També diria que les persones que aspiren a un increment de la seva qualitat humana són més capaces d'establir xarxes de convivència, que per mi són les xarxes socials reals. A mi em posa molt nerviós que del Twitter i del Facebook això en diguin xarxes socials, a seques. Si en diguessin xarxes socials virtuals, encara. Però xarxes socials, les xarxes socials de debò són unes altres coses. Per tant, em sembla que amb gent que treballa en aquesta línia és més fàcil establir això, xarxes de convivència, xarxes d'ajuda mútua, capacitat de compartir iniciatives col·lectives, generar vincles més sòlids i duradors amb els seus conciutadans, fer teixit social real. A mi em sembla que a partir de persones que estan en aquesta línia això és més possible. Encara en la línia pragmàtica, diríem que la qualitat humana és un generador de cohesió social, de vincles que mantenen unida i fan operativa una societat. Per tant, en un clima on això es valori, és més fàcil acceptar aspectes com la disminució de les desigualtats socials o les ajudes als més desafavorits. I per tant, d'alguna manera, hi hauria una certa correlació entre la valoració d'aquest punt de vista i la fonamentació de l'estat del benestar, podríem dir. També podríem dir que la potenciació de la qualitat humana contribueix a donar sentit a l'existència de la societat. Forma part dels intangibles que consoliden les relacions socials. De vegades parlant d'unes societats molt individualistes, cadascú a per ell, que hi ha poc nivell de participació col·lectiva, de vibració. Bé, també té a veure amb això. I que la gent copsi quin sentit té la societat i per què serveix la participació i formar part de les xarxes i tot això és important. També diria jo que tenir en compte la qualitat humana fomenta el no tractar les persones com a peces o mitjans, no manipular-les ni utilitzar-les indegudament. I aquí, amb perdó del filòsof que és amb tota la llei en Ferran, una petita invocació de Kant no hi farà cap nosa, suposo, no? Aquesta famosa frase de que reconeix sempre que els éssers humans són finalitats i no els facis servir mai com a mitjans per la teva finalitat. Això és una evidència d'aquelles que de tant en tant ens oblidem i ens queden a la recàmera. Encara només 4 pinzellades més sobre aquest aspecte més pragmàtic, o no tan pragmàtic, aquí hi ha. Jo diria que hem de tenir en compte que, des de la meva concepció de qualitat humana, tant les persones com les organitzacions, per tant els partits polítics, com les societats, els pobles, transmeten i irradien determinats nivells de qualitat humana, vulguin o no. De fet, quan nosaltres anem pel món, segons com som, transmetem un cert nivell d'això. Però no només els individus, les organitzacions també i els pobles també. I per mi aquest nivell d'irradiació és un indicador de qualitat de la persona, de l'organització, de la societat. I és també un component bàsic de la qualitat d'un líder o d'un referent polític, d'un partit polític i d'un país com a entitat, com a comunitat política, diguem-ne. Per tant, per mi sí que estan correlacionats en aquests 3 nivells, personal, organitzatiu i col·lectiu, la qualitat humana i la qualitat de cada una de les instàncies.
Dir també molt ràpidament, això m'he dedicat una mica, però amb una frase n'hi haurà prou, que crec que tenir en compte la qualitat humana afavoreix lideratges socials més adients. Aquesta frase l'he formulat amb molta prudència i molt delicada. Podria dir que no hi ha bon lideratge sense qualitat humana. Això també ho podria dir. I que un dels elements bàsics per definir un líder o per valorar la qualitat d'un líder passa per tenir en compte o considerar o analitzar el seu nivell de qualitat humana. Torno a dir que desenvolupar la qualitat humana afavoreix tractar els ciutadans com a persones, no només com a votants o pagadors d'impostos, que és una tentació que els partits poden tenir. El ciutadà és un votant o és algú que paga impostos. I aquí s'acaba la història. No. El tercer nivell, el de la seva dimensió personal, insisteixo, cal dir-ho. I per acabar aquesta part, dir que per mi potenciar la qualitat humana és fomentar el que m'agrada dir-ne una societat càlida. Ens queixem molt sovint que la nostra societat és molt freda, i és veritat. Aquest és un dels camins que hi ha per intentar un canvi de model, aquí sí que potser podríem parlar també d'un canvi de paradigma, que fomentés un tipus de relacions socials a mesura humana i capaces d'acompanyar la gent i crear un context favorable al desenvolupament de les persones. Aquesta seria una mica la meva idea. D'acord. Quants minuts tinc encara? 8 minuts. 8 que ens farem 10. Bueno, molt bé. Doncs com que veig que em segueixen bé i no estan massa cansats, els hi faig 5 pinzellades de la definició de qualitat humana per acabar d'arrodonir el tema. Molt bé. Això de la qualitat humana. Què entenem per qualitat humana? A veure, en primer lloc, no s'estranyin si quan intenten pensar el tema se'ls escapa de les mans. Abans amb el Quimo ell feia servir l'imatge d'un peix que l'agafes i xup, se t'escapa. És que és així, és una nació escorredissa, fugissera, i que val la pena precisar-la. Clar, normalment quan ens diuen la qualitat humana tots diem, sí, tinc molt clar què és. Quan en un enterrament, que és on s'utilitza més el terme, es parla de la qualitat humana del mort, doncs tots donem per suposat que sabem de què parlem. Ara, quan intentes fer-la servir com un criteri d'acció social o un criteri de valoració de les persones, llavors ja has d'anar una mica més enllà d'aquesta pura intuïció així boirosa i has d'intentar definir-la. Constato que és més fàcil constatar-la que definir-la. O sigui, és més fàcil veure una persona i dir aquesta persona és de qualitat, que descriure què vol dir quan dic això, què vull dir quan dic això. Perquè de vegades, sí, jo ja ho noto que és una persona de qualitat, però si ho he de precisar m'armaràs un embolic. Ara intentarem 4 pinzellades per mirar de fer això. Punt de partença. Qualitat humana seria una certa manera de ser, una certa manera d'anar pel món, una certa manera de funcionar com a persones, on es combinen uns quants elements. Jo els n'hi poso sobre la taula 5. Coneixement, criteri, interès, equilibri i profunditat. Per tant, intuïtivament i idealment, la qualitat humana seria una articulació d'aquestes 5 dimensions. Les repassem una mica ràpid per no deixar-ho només aquí. Per tant, coneixement, tenir una mirada atenta a com són les coses, no anar distret pel món, tenir capacitat de fixar-s'hi, d'atenció, de captar la realitat, conèixer-la en aquest sentit de ser-ne conscient, no anar pel món distret ni viure el món des de la nebulosa. Criteri. Una certa finor a l'hora de situar les coses en la seva justa mesura i proporció. Això em sembla que també s'intueix més o menys fàcilment. Tenir aquesta capacitat de no anar a lo loco ni no anar desbatzegada, sinó una mica de capacitat de situar les coses. Interès. Tenir no només capacitat d'atenció, sinó d'una atenció, diguem-ne, activa, ser apassionats de l'observació del que ens envolta i de nosaltres mateixos. D'alguna manera seria el contrari de la indiferència.
Qualitat humana des d'aquesta òptica aniria lligat a aquesta mena de disposició, d'obertura a deixar-nos impactar per la realitat a fons, de tenir un diàleg potent, de ser del club de fans de la realitat, diguem-ne. No? Que això sembla que tots ho siguem per definició. No, no és així. Hi ha gent que viu distretament, hi ha gent que viu bastant indiferent a com és el món i com són les coses i com són les persones. Per tant, no aniria per aquí. Equilibri. Bueno, una certa capacitat de ponderació, de trobar el camí del mig, de practicar allò que l'oracle de Delfos en deia de res massa, tot en la seva mesura. El Ferran ens ho pot explicar més bé, però diu que l'oracle de Delfos el primer frontispici era el conèixer tu mateix i després el segon era aquest de res massa, o tot en la seva justa mesura. Això també, jo intueixo que no va amb extrems, no va amb radicalitats ni passions desmesurades, diguem-ne. I finalment, el tema de la profunditat. Profunditat com a capacitat d'anar més enllà del que veiem a primera vista, buscar el que hi ha en el fons de les coses, allò que queda amagat a una mirada superficial, fixar-nos a intentar trobar de què ens parlen les coses quan hi dediquem temps, quan ens hi fixem, quan les interroguem, quan mirem que ens diguin tu què m'estàs dient, què portes a dins, què hi ha dintre teu, diguem-ne, no? Fer aflorar aquesta cara que de vegades és oculta. Hi ha una primera mirada que veiem una superfície de les coses però no veiem el que tenen al darrere, el seu gruix, el que hi ha a fons en elles. I això em sembla que és important. Per tant, combinant aquests 5 criteris, aquests 5 elements, potser podem intuir una mica el que estic defensant com a noció de qualitat humana. Per rematar-ho, i ja per acabar, perquè en 3 minuts, sí, en 3 minuts ho puc fer. Simplement dir, fixin-se quina introducció més rara, alguns elements afavoridors no imprescindibles, vol dir que es pot tenir qualitat humana sense tenir-ne algun d'ells, que segons com poden ser considerats també com a trets característics de la qualitat humana. Més prudència, cap. No estic dient, això és la qualitat humana, aquí tenen les seves 5 característiques. No, estic dient que ara els diré 5 coses que a mi em sembla que són elements que afavoreixen, segons com, que poden ser considerats com a característiques. Molt ràpidament acabarem amb aquestes 5. Primera, una component d'harmonia interior i d'assumir amb conformitat les característiques bàsiques de la naturalesa humana. O sigui, intento sintetitzar dient assumpció agraïda de les dinàmiques de la vida. Per dir-ho d'alguna manera, no estar rebotat amb la vida. Considerar que això de viure té gràcia, que n'hem de donar gràcies, que està bé, que això de les persones, dels éssers humans, amb totes les seves limitacions, està bé, que aquest món, amb totes les seves limitacions i desgràcies, està bé. La vella vocació del Gènesi, tan bonica de quan Déu crea el món en els 7 dies i al final de cada dia diu i va trobar que allò estava bé, o que allò era bo. Era bo. Déu mateix quedava admirat de la seva prova. Que bé m'ha sortit això avui. Ell estava content. Hi ha un llibre molt divertit de Carl Gustav Jung que es diu Resposta a Job, de l'any 52, on juga a partir d'això, que Geu estava tan entusiasmat amb el que havia fet que es va distreure d'altres coses i es passava el dia contemplant lo bé que havia fet el món, diguem-ne. No? Bé. Per tant, tornant a tocar de peus a terra, aquesta component una mica de reconciliació amb un mateix i amb la vida i amb el món i amb tal com som. Segon tret característic importantíssim, l'aspiració a assolir majors nivells d'aproximació al desitjable en l'àmbit del projecte de vida personal. O sigui, fugir d'allò que deia abans, jo sóc com sóc i d'aquí no em treu ningú i jo no canviaré, i considerar que la vida és un aspirar a millorar, aspirar a ser més persona, a ser més profund, o sigui, no quedar-se quiet allà on soc, sinó
veure la vida com un itinerari, com una possibilitat, com un camí de perfeccionament, de millora, etc. Aquesta és una característica segurament, segons com molt essencial. En tercer lloc, una sensibilitat al dolor aliè acompanyada per una capacitat d'implicar-se en iniciatives per reduir-lo. Si algú és indiferent al dolor dels altres, malament, diguem-ne. No estaria massa en sintonia amb aquesta línia, diguem-ne. No? Però, esclar, no només, que trist, sinó ser capaç de transformar això en acció. I una d'aquestes accions és l'acció política. Una de les coses que dona sentit a l'acció política és contribuir a disminuir el nivell de dolor que hi ha al món. Potser la més important. No sé. En quart lloc, una sensibilitat a la grandesa i bellesa del món i de la vida. Ser sensible al dolor no es contradiu, no està renyit amb admirar-se i deixar-se commocionar per la bellesa del món, per la grandesa del món, de la vida, de les persones, per la meravella en la que estem immersos, diguem-ne. No? I finalment, per tancar el cercle i tornar a la primera, una capacitat d'acceptació de les situacions no modificables. Aquí hi ha aquella famosa frase feta de dir i que ens donin la capacitat de discernir quines ho són i quines no. A mi això tant me fa. No em cal arribar aquí. L'important és que aquella persona sigui capaç de... Allò que ell troba com a no modificable, ho sigui o no, allò que ell viu com a no modificable, tingui la capacitat d'assumir-ho, d'acceptar-ho, d'entomar-ho, de viure-hi sense ensorrar-se, diguem-ne. No? Jo em sembla que amb els 5 elements aquells que hem intentat definir, més aquestes 5 coses que segons com la poden definir, poden tenir vostès una idea una mica més clara de què vull dir quan parlo de qualitat humana. Ara sí, Vinga, doncs... Moltes gràcies, Raimon, per la teva intervenció, pel nivell de la teva intervenció. Si et vam convidar és perquè pensem que des de Convergència sí que cal parlar d'aquests temes i no només com a partit sinó com a acció de govern. No? Molt bé, i Ferran, tens la paraula. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per haver-me convidat i per la seva presència. Jo que estic molt còmode i molt content d'estar aquí, i això normalment és una frase feta, però en aquest cas no és una frase feta, justament perquè si alguna cosa caracteritza aquest partit i els seus líders, i penso molt concretament amb el president Pujol, ha estat justament la preocupació pels valors. Fa molts anys, a finals del 98-99, jo recordo treballant amb l'Àngel Castiñeira a la Comissió de Valors que va idear el president Pujol, i per tant, repeteixo que quan es diu estic molt bé aquí, estic content d'estar aquí, en aquest cas no és una frase feta, sinó que estic content d'estar aquí precisament perquè hi ha una afinitat, si més no, en aquest tema. En segon lloc, gràcies pels elogis aquests desmesurats que m'ha fet el Raimon, hauran pogut comprovar que és la persona adequada per parlar de qualitat humana. Ho hem vist que... A mi, si em traguéssiu els dibuixets aquests, els cromos, me'n faríeu molt feliç. Sí. Perquè tot això no m'agrada gaire. Parlo dels cromos. El que poden fer, ell deia per entretenir-se, el de mirar els sentets, jo els recomano una cosa que jo faig quan parlo per telèfon, que és fer dibuixets de telèfon, que és una cosa que se n'haurien de fer exposicions perquè al final queden força bé. Bé, jo els parlaré, no els parlaré de qualitat humana, sinó que els parlaré de valors i de valors polítics i de virtuts polítiques, i justament començaré fent esment d'una cosa que vostès no tenen per què donar per suposada i jo no tinc per què saltar-me, que és això dels valors i què és això de les virtuts, que és la típica cosa que no tenim per què donar per suposada. Posteriorment els parlaré de quins són ara mateix els valors emergents
des del punt de vista polític, i finalment quins són els mecanismes a través dels quals es transmeten aquests valors i aquestes virtuts polítiques. Bé, la primera cosa és, què és això de valors i de virtuts? Això és una paraula comodí que serveix per parlar de qualsevol cosa? Doncs no. Per valors, el que entenem des d'una perspectiva, podríem dir, tècnica, en un sentit filosòfic, són aquelles idees, actituds, aquí seria molt complicat de trobar el terme adient, que considerem valuoses en si mateixes. Això és el que considerem un valor. Ja des de fa molts anys, des de començaments de segle, sempre s'ha distingit entre el que és un bé i el que és un valor. Això és una distinció pròpia d'un filòsof alemany que es deia Max Scheler. La respiració no és un valor, sinó que és un bé. És a dir, no és que hi hagin societats que optin... És que nosaltres pensem que això de respirar, escolti, no és tant... No, això no pot ser. I la hidratació tampoc és un valor, sinó que és un bé. Els valors són una altra cosa. Per tant, un valor és una cosa a la que atribuïm un valor en si mateix, i aquí per força, en altres llengües no, però en català hem de ser redundants per definir això. I què és una virtut? Doncs una virtut és l'exercici, de fet la paraula virtut és típicament aristotèlica, l'exercici d'aquest valor. De fet la paraula virtut està relacionat a través del llatí amb la paraula viril, per un sentit de força. Una cosa molt masclista que he de dir això, però vir-viris és varó i a la vegada és d'on ve. És a dir, la virtut és l'exercici, i és un exercici que significa un esforç d'això. Els vaig a posar un exemple cinematogràfic, com que jo no porto coses d'aquestes, no porto dibuixos, els hauran d'imaginar. Suposo que recorden una pel·lícula llarguíssima i fantàstica del David Lean, que es diu Lawrence d'Aràbia. En un determinat moment, al començament de la pel·lícula, el protagonista, el Peter O'Toole, està en un bar d'oficials colonials i té el braç sense la camisa i es crema amb un encenedor. Es crema físicament. I els altres oficials se'l miren de dir, però què fa aquest? I llavors un li pregunta, diu, quin és el truc? What's the trick? Li diu. Quin és el truc? I la resposta és que no t'importi el dolor. Que això sembla un acudit i no ho és en absolut. És a dir, en aquesta simple frase, que no t'importa el dolor, es resumeix què és un valor i què és una virtut. En aquest cas, el valor és el que els grecs anomenaven ataràxia, que vol dir imperturbabilitat, i la virtut, la manera d'exercitar-lo, doncs és la resistència al dolor. Bé, això, evidentment, si ho traslladéssim en un context polític immediatament, doncs seria una cosa com a molt tremenda i molt... No crec que sigui el moment de plantejar les coses d'aquesta manera, però el que sí que cal afegir és que qualsevol d'aquests valors o d'aquestes actituds pot tenir una transposició de caràcter polític, evidentment. Quines són, i només en comentaré dos, quines són les coses que caracteritzen, i ara encara no entro, no aterro a la realitat dels valors polítics a Catalunya, sinó que estic parlant en abstracte. Quins altres fets caracteritzen aquests valors? Bé, en primer lloc, el fet de que tenen una dimensió generacional i que, per tant, es transmeten. És a dir, hi ha valors que nosaltres podem considerar eterns, però que tenen... Etern, normalment, en aquest context vol dir 25 anys. És trist dir-ho així, però etern aquí vol dir una generació. I ara els posaré un exemple d'això. Més enllà d'aquesta eternitat, la veritat és que no n'hi ha gaires. Per la generació de les meves àvies, la virginitat era un valor
molt important. Per la generació de les companyes del meu fill, doncs no dona la impressió que sigui un valor com el de les seves, en aquest cas, rebesavies. Per tant, aquestes coses ens han de vacunar de certes idees més o menys tronadetes, no? sobre valors que ens sobrevolen des que el món és món. Això estaria molt bé que fos així, però la realitat és que no ho és. No? Per exemple, la nostra relació amb la violència no té res a veure amb la relació amb la violència dels nostres avis, per als quals donar un calbot a un nen és la cosa més normal i fins i tot més bona del món. I ara això no ho faria amb els meus fills. No? Per tant, quan parlem d'aquestes eternitats i tal, doncs hem de vigilar una mica i frenar a temps. No? I la segona cosa que caracteritza els valors i de la que molta gent no n'és conscient és que els valors només tenen un sentit, només són coherents en el si d'un sistema jeràrquic. Per això quan es diu una jerarquia de valors no s'està dient un lloc comú, sinó que només es poden viure els valors jeràrquicament. Els vaig a posar un exemple molt senzill. No? Imaginin una persona, que podria ser vostès mateixos, no? O jo mateix, que diu, per mi les tradicions populars són una cosa molt important. I això, per exemple, ho podria compartir. I un altre valor que jo mateix podria assignar seria no tolero el maltractament gratuït als animals. No? Bé, llavors aquí passa una cosa, no? Que si no hi ha una jerarquia de valors acabarem neurotitzats, no? Perquè direm, bueno, els correbous, diguem-ne, espero que no hi hagi ningú de l'Ebre perquè no hi hagi una rèplica d'aquesta, els correbous són una cosa, una tradició catalana, tal, però a la vegada jo crec que no s'han de maltractar els animals. Aleshores, vostès aquí poden fer dues coses. Una és prendre un producte que es diu el prazolam, que és un ansiolític, que els servirà per anar païnt aquesta contradicció i dormir més tranquil·lament, o l'altre és jerarquitzar aquests valors i dir, no, miri, jo prefereixo, en primer lloc posaré que no vull maltractar els animals i per tant les tradicions, en aquest cas, aquesta queda fora, o bé al revés, diré, no, per mi aquesta és la primera i l'altra és la segona. Però simplement el que vull dir és que la vivència quotidiana, no? La vivència normal dels valors només és possible en una jerarquia. Fora d'aquesta jerarquia, d'aquesta ordenació, d'aquesta piràmide, no? Doncs no es pot, ja dic que acabaríem sent molt neuròtics. No? I la tercera cosa a la que al·ludia al començament era per què cal ser cautelosos amb això de parlar, per exemple, sense més i més de valors polítics. No? Abans he buscat una cosa que a més m'ha costat trobar perquè no la tenia en un llibre però no la podia localitzar, que és una citació del Harold Laswell, que probablement és un dels politòlegs i també dels comunicòlegs, el paradigma de Laswell, això en teoria de la comunicació és molt important, que cap als anys 50 va dir quins són els valors que ha de tenir la política. No? Si ara els llegeixo això, o la política i els polítics, doncs ara pràcticament cap polític seria capaç de sortir i dir aquests són els meus valors. Ell proposava, primera, el poder, un polític ha de manar. Ara ens quedaríem de dir, escolti, no era això de la sostenibilitat, no? És a dir, ara aquest discurs no el toleraria. Ell deia, un polític ha de tenir poder, ha de tenir il·lustració en el sentit de coneixement. Tercera cosa, ha de ser ric, cosa que ara ens quedaríem ric. Ha de ser ric, perquè d'aquesta manera no posarà la mà al calaix. Ha de ser hàbil, ha de ser recte i ha de ser respectuós. Aquests últims sí. Però hi ha coses aquí que als anys 50, en el context dels Estats Units, podien ser acceptables i ara, doncs, si algú vol guanyar una campanya electoral presumint que és ric i fent dringar les claus d'un Ferrari, no? Miri, doncs no ho aconseguirà. No? Per tant, aquesta és la idea per la qual, diguem-ne, crec que no és gaire prudent
no és gaire prudent fer abstraccions d'aquest tipus. I pel que fa a la qualitat humana, quan parlaves, pensava en una cosa. Hi ha els abans ha sortit una paraula, ho dic perquè no ho preguntin al paperet aquest. El Raimon ha dit una paraula enigmàtica que ha dit shakuhachi. Ha dit, aquest senyor fa shakuhachi. Un shakuhachi és una flauta pentatònica japonesa i la gent que som així rareta doncs fem aquestes coses. No? Doncs bé, en els obituaris japonesos, quan es mor un home, una dona no, un baró, un home japonès, una de les qualitats humanes que se solen remarcar com a tòpic és una cosa que aquí resultaria impensable, no? Que és resistia, aguantava molt bé la beguda. Això com a qualitat humana, no? O sigui, diu, era molt bon pare, no sé què, i aguantava molt bé el sake, no? Clar. Per tant, fins i tot la qualitat humana, no? té llocs i té temps. No? Molt bé, quines són les tendències, allò que podíem dir, les tendències consolidades en política que ens permeten inferir, no? Deduir coses sobre valors. I ara el que els explicaré són coses estrictament empíriques, és a dir, coses que en la meva activitat professional he pogut palpar, diguem-ne, estadísticament, en aquest cas en l'enquesta europea de valors, que abans comentava el Quim, no? I els diré unes coses que són, de fet, de l'any 2009 i que s'han mantingut i que donen una idea de cap a on van les coses. No? Primera, coses que no han canviat i que probablement no canviïn en un cert temps. No? Les persones amb un nivell d'estudis elevat tenen més interès per la política que les persones sense formació. I en aquest cas, això és una cosa d'aquestes que no ha canviat durant tot el cicle en el que s'ha fet aquesta enquesta europea de valors, que porta ja més, em sembla que 25 anys o 25 o 30 anys, no sé, però molts anys. No? Ja, per exemple, ítems diu, quan es veu amb els seus amics diria que parlen de temes polítics freqüentment. Doncs bé, és una distància molt gran entre les persones amb una determinada formació i les que no la tenen. No? Per franges d'edat són les persones d'entre 35 i 45 anys els que semblen estar més implicades en qüestions polítiques. En tercer lloc, les persones que treballen pel seu compte són amb diferència, amb molta diferència, les que manifesten més interès per la política i en l'extrem contrari estarien jubilats i mestresses de casa que manifesten en un alt percentatge, doncs, parlant estadísticament, de tenir menys interès. No? Un altre punt, no? D'una manera majoritària, la política s'entén com una manera de millorar gradualment la societat per mitjà de reformes. No? I això era en un 84,5% dels enquestats. Estem parlant d'una enquesta molt rigorosa, no de l'enquesta aquesta típica per telèfon. Això, per exemple, com es pot traduir a nivell de valors el fet de que la gent pensi que la funció de la política és una millora gradual de les coses. No? Doncs que quan els pregunten si la política ha de servir per trencar coses, parlo del cas de Catalunya, la resposta majoritària és que no, que del que es tracta és de fer reformes que siguin a la vegada graduals i substancials. En el cas del sistema de la democràcia representativa és considerada com un valor gairebé en termes absoluts. És a dir, en el cas de Catalunya, l'enunciat, la frase, no? La democràcia pot tenir problemes, però és millor que qualsevol forma de govern, només hi estaven en desacord, que és una cosa, en el cas de quan s'analitza les freqüències estadístiques, això és una cosa que es considera el que se'n diu matemàticament menyspreable, és a dir, que pràcticament és zero. No? Només un 0,3% de la gent, que és realment molt poc, estava en desacord amb aquest enunciat, o que és el mateix, un 99,97% de la gent entenien que, tot i que la democràcia doncs, pot tenir problemes i pot estar associada a coses molt lletges, etc.,
és el millor sistema polític. Per tant, aquí, amb el que estem comentant, no? Tot aquest tipus de dades i de tendències ens comencen a perfilar un seguit de valors o fins i tot de virtuts. No? Per exemple, si la democràcia és un valor, no? La virtut cívica estaria relacionada amb la participació democràtica. Els deia, el valor és la cosa abstracta i la virtut és l'exercici d'aquest valor d'una manera pràctica amb la intenció de perfeccionar-lo, de millorar-lo. No? Per tant, en això jo crec que els catalans ens podem sentir molt orgullosos d'aquesta consideració, tenint en compte que aquesta enquesta es va fer el 2009, quan ja hi havia les primeres esgarrapades de la crisi. No? I per tant no és en un moment de flors i viols. No? Curiosament, existeixen actituds i valors antisistema, en el sí, podríem dir, de la classe mitjana, però en coses que de vegades passen desapercebudes fins i tot a les persones que ho enuncien. Una cosa que a mi em va cridar realment molt l'atenció fins al punt de trucar al Teo Mellén, que era perquè pensava que hi havia una errada estadística en els percentatges, perquè em va semblar una cosa molt estranya. No? El 72% dels enquestats considerava que era una idea molt bona o força bona que les decisions no les prengués el govern, sinó els experts en diferents matèries. Bé, això, que dit així, doncs, sembla una cosa neutra o sembla una cosa, podríem dir, políticament innocent, doncs és una càrrega de profunditat molt gran, no? Perquè de fet entra en contradicció del que és justament l'esperit de la democràcia. Per tant, la conclusió més o menys ambivalent, no? a la que podríem arribar veient això és que d'una banda la gent confia que la democràcia és el millor sistema, però d'altra banda majoritàriament creu que o almenys certes coses les decisions no les haurien de prendre els polítics, sinó que les haurien de prendre els experts. Probablement perquè, i això és un parèntesi, no? Perquè la figura de l'expert, que és una invenció periodística, o sigui, la figura de l'expert serveix perquè quan s'ha de parlar d'una collita de naps o de cols, no? Dius, escolta, truca a aquell que té una plantació de cols i truca a l'altre que té una plantació de naps i que vinguin a parlar. I a mi no en saben un borrall, però, és a dir, quan parlem d'experts hem de posar-nos la mà a la cartera amb una certa precaució perquè la gent pot ser experta en coses, però a la vegada també té les seves pròpies conviccions i sobretot els seus propis interessos. I per tant, repeteixo, jo em poso la mà aquí perquè la porto aquí, en el cas de quan ve una espera, ja ho saben, la mà a la cartera, al bolso, on sigui. Per què? Perquè és fàcil que ens vulguin aixecar la camisa per aquesta via. No? Un govern d'experts doncs és una cosa que, en fi, jo crec que en aquestes alçades de la pel·lícula ja no s'hauria ni de tenir en compte. Doncs aquests són precisament els tics antisistema que hi ha en el si de la societat i de la que molta gent no n'és conscient de que és una cosa antisistèmic. No? I un altre punt en relació a les xarxes socials, a les no xarxes socials que sortien abans, una altra tendència és la importància que tenen aquestes i a la vegada la poca incidència real que tenen en la política, en l'excepció, podríem dir, de la pirotècnia verbal, dels focs artificials. La gent s'entreté, se li escapa la mà amb el Twitter, allò surt de mà, en fi. És una cosa completament, en aquest sentit, banal, no? Perquè les decisions es continuen prenent d'una altra manera. I d'això jo crec que també val la pena que en siguem conscients. No? Una altra, vaig fent així una miscel·lània per ser escrupolós amb el temps. No? El tema dreta-esquerra. No? Si una cosa quedava clara en l'enquesta europea de valors de 2009 que vaig tenir
l'orgull d'interpretar en una part substancial era que l'eix dreta-esquerra s'ha diluït d'una forma pràcticament total. Quan dic diluït no em refereixo al que jo pugui creure o deixar de creure, sinó en una cosa que es diu coeficients de correlació de Pearson, que si saben estadística doncs veuran que és la relació que hi ha entre un determinat fenomen i un altre fenomen. Avui en dia l'única correlació que hi ha entre ser de dretes o ser d'esquerres, més ben dit d'autoubicar-se a la dreta o a l'esquerra, està relacionat, imaginin-se, amb el posicionament religiós. És a dir, si s'aplica escrupolosament, matemàticament, un coeficient de correlació de Pearson, veuran que les úniques coses que queden, diguem-ne, en les que hi ha una relació clara és en el fet de, d'una banda, considerar-se una persona molt religiosa o religiosa practicant i ser de dretes, o al revés. És l'única. La resta ha canviat radicalment. En les enquestes anteriors, el nivell econòmic el nivell d'ingressos estava relacionat amb l'eix dreta-esquerra. La gent que guanyava més o que tenia més tendia a ser més de dretes, que ara no és així. I vostès saben que només cal mirar el mapa de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, per veure que els barris on han crescut uns determinats partits i no uns altres, no té res a veure absolutament amb si són d'esquerres o de dretes, sinó amb una altra cosa que ara els parlaré també molt ràpidament. Què és el que ara, des del punt de vista dels valors, s'ha de tenir en compte, i això enllaça amb això de dretes i esquerres, no? S'ha de tenir en compte a l'hora d'entendre què passa, no? A l'hora de mirar correctament, d'enfocar la mirada correctament. Doncs bé, això és un concepte que prové de la sociologia nord-americana de finals dels 70, començaments dels 80, i concretament d'un sociòleg que es diu Ronald Inglehart, que distingeix entre, i ja veuran que és una cosa molt senzilla d'entendre, no? Entre valors materials i valors postmaterials. Els valors materials, com la mateixa paraula ho diu, són aquells que estan relacionats amb qüestions com la supervivència, la seguretat, l'alimentació, etc. I els valors postmaterials són aquells valors que ja donen per suposat que aquests altres valors de la supervivència, la seguretat, etc., estan assegurats, són gairebé naturals. Ho he dit d'una altra manera, si jo li hagués preguntat a la meva àvia, escolti, àvia, vostè és una persona que havia nascut al segle XIX, vostè se sent autorrealitzada? Probablement em diria, doncs, escolta, deixa'm que li he de posar a la taula al teu avi, no sé què. Per què? Perquè ni tan sols hagués entès la pregunta. Ni tan sols hagués entès per què? Doncs perquè havia, per ella, un valor important, per exemple, era fugir cap a França i després fugir dels alemanys i coses d'aquestes. Vull dir que és una senyora que les va passar bastant magres i, per tant, els seus valors estaven relacionats amb coses com la seguretat, l'alimentació i coses per l'estil. En la nostra societat, els valors que tendeixen a ser hegemònics són els valors postmaterials. Per què? Doncs perquè jo ara suposo, més ben dit pressuposo, que quan surti, a veure si ara passarà una altra cosa i farem el ridícul, no? Però jo pressuposaré que quan surti al carrer Còrsega no hi haurà un franctirador que m'esbotzarà el cap d'un tret, que quan arribaré a casa hi haurà botar i podrem escalfar el sopar i que no se n'anirà la llum i coses així. Jo tot això pressuposo que passarà. I per tant em puc preocupar d'escoltar música japonesa per a flauta pentatònica. És un valor espiritual com un altre, no? Aquests dos tipus de valors són ara mateix els que han substituït el que abans era la dreta i l'esquerra. És a dir, hi ha persones que subratllaran més el paper dels valors materials, per exemple, de treballar vull dir, de tenir un lloc de treball, i altres valoraran més el fet mediambiental. I de vegades, com vostès saben, per sort o per desgràcia, doncs això no sol ser compatible. És a dir, ja saben que les fàbriques fan fum.
I per tant, aquí tornem al començament. Un ha de fer una jerarquia i dir, miri, primer poso això i després allò, o al revés. Però el que no puc fer és viure turmentadament intentant fer veure que aquestes coses no són contradictòries. No? Per tant, això, el tema de valors materials i valors postmaterials és el que ara mateix defineix el que abans estava relacionat amb qüestions de dreta i esquerres. Per què, posem per cas, un partit com Iniciativa, no? o en el cas espanyol d'Izquierda Unida, no? Perquè és un partit emergent? Doncs precisament perquè posa sobre la taula uns valors que són postmaterials, i altres partits doncs, que pensen en que s'ha d'arreglar una carretera perquè la gent no prengui mal, doncs com que la gent creu que això s'arregla sol, molta gent creu que no, això és a la nit, no? Passen unes coses, no? I s'arreglen soles les carreteres i tal, doncs aquestes tendències són les que cal tenir en compte. No? Bé, em queda un minut. Com es transmeten els valors? El sociòleg Javier Elzo, que és el que va, junt amb l'Àngel Castiñeira, coordinar aquest estudi, ha insistit infinitat de vegades que, malgrat el que pugui semblar de que són els mitjans de comunicació de masses els que fan canviar la mirada de la gent, no? Els que fan canviar els valors, que són els agents més forts a l'hora de modificar la conducta col·lectiva, això, quan es mira amb numerets, diguem-ne, amb coeficients de correlació de Pearson, no és així. El principal agent en el canvi de valors continua sent impertorbablement la família. És a dir, els valors no només s'han de veure per la tele, sinó que s'han de viure. I si tu veus a la tele, no, vostè ha de ser bo, i ha de no sé què, i ton pare doncs, no és gaire bo, no? Doncs aleshores allò no funciona. No? Per tant, una cosa que convé tenir present, no? Des d'aquest punt de vista, és que no, malgrat el miratge que puguem tenir de la influència perversa de la televisió i dels videojocs i aquestes històries, els canvis de valors superen, és a dir, es produeixen en el si de la família. No? I a partir d'aquí, a partir d'aquestes coses que els he explicat, són vostès els que han de treure les conclusions que creguin oportunes, perquè ja els he dit al començament que no es tractava de fer una llista de valors. Els agraeixo molt la seva atenció. Gràcies. Merci, Ferran, per la teva intervenció. Anem recollint preguntes, si volen fer-nos arribar a la taula. Hi ha una primera pregunta del senyor Sergi Gomà, adreçada al professor Raimon Rivera, que diu: fomentar l'esperit crític pot ser un bon instrument per incrementar la qualitat humana de la nostra societat? Creu que els catalans som autocrítics en comparació amb altres nacions? Home, sí, l'esperit crític sempre és important i és una ajuda, perquè el que no podem fer és anar enganyats. Hem de procurar tenir una visió el més exacta i penetrant possible de la realitat. Per tant, aquí no hi ha problema. En quant a la capacitat dels catalans al respecte, ja no n'estic tan segur que siguem un poble que sigui especialment famós o conegut o valorable pel seu esperit crític. De vegades em sembla que no, que de vegades som una mica escèptics, de vegades som una mica... perquè l'escepticisme i l'esperit crític no és gens el mateix, de vegades som una mica reuixats i ens embalem fàcilment sense massa discerniment. Per tant, em sembla que és un bon tema de reflexió, sí. L'hem de tenir en compte i tant de bo puguem potenciar i fomentar un esperit crític rigorós i radical entre nosaltres. Sí, sí. Molt bé. Jo mateix, doncs, des d'aquí dalt, des de la mesa, parlaves, Raimon, de la qualitat humana, si ha de ser objecte de l'acció política, de l'acció de govern o no, i diferenciaves entre
un cert liberalisme, no? Que seria més tradicionalment abstencionista en aquest sentit, pensant que la societat ja s'autoorganitza per ella mateixa, però tu diferenciaves en el que també en aquest sentit és bo que des de la política doncs, es treballi en aquest sentit, no? Perquè, com deies tu mateix, moltes persones per la situació en el que ha viscut o en el context econòmic, social, cultural, etc., doncs potser no tindrà aquestes oportunitats que sí hem tingut o que tenim alguns altres, no? Per tant, jo penso que o bé per convicció o bé per interès, jo penso que és bo que els governs treballin en aquest sentit, no? Per interès perquè, com comentaves anteriorment, amb major qualitat humana, penso que a major qualitat capital social, parlem a vegades Robert Putnam, no? Millor funciona la societat, no? Encara que no sigui per convenció, per interès. La pregunta, quins serien els instruments que pugui tenir un govern a l'hora d'augmentar el nivell d'aquesta qualitat humana? A través de les escoles, mitjans de comunicació, el Ferran semblava bastant escèptic en aquest sentit, no? No, evidentment el sistema educatiu és important. El foment del debat, el posar aquests temes sobre la taula, fer que la gent en parli, que discuteixi sobre això, a tot nivell. O sigui, de vegades ens queixem que no hi ha participació, que la gent es queda molt a casa. No sé si de vegades sabem plantejar en els llocs oportuns els temes oportuns. I aquest és un tema que s'hauria de discutir doncs, des del nivell més petit d'una associació de veïns o del barri, el que sigui, fins al Parlament, diguem-ne. No? Vull dir que és un tema prou transversal perquè bàsicament és un criteri d'actuació i d'orientació, diguem-ne. No? I per tant, és important incorporar-lo com una mica un reflex de dir, a veure, això que estem estudiant, en aquest tema de la qualitat de gana, com afecta? I té incidència? No hi té? O al revés? Estem tenint en compte el tema de la qualitat humana quan fem unes obres públiques, quan fem un sistema educatiu, un sistema sanitari? Perquè està lligat d'alguna manera amb tota iniciativa social i amb tota acció social. I per tant, el quid està, el tenim present aquest criteri o simplement no sabe, no contesta? Vull dir, l'ignorem, passem d'ell, no el tenim en compte. Per mi la cosa bàsica és aquesta, és o incorporar-lo activament o oblidar-lo. I un partit el que pot intentar és dir com faig que això formi part del meu ADN, però d'un ADN que s'explicita regularment i que es posa sobre la taula i que em mou a fer coses en una línia determinada. Molt bé. Pel Ferran Sáez, el senyor Carles Andreu pregunta: quin tant per cent donaria el tècnic sobre el polític? Carles Andreu? Sí. Quin pes donaria el tècnic respecte a les decisions del polític que tantes vegades està davant de temes dels que no hi entén ningú res? Sí, aquí hi ha una... Ja l'entenc el que vol dir. Aquí hi ha un equívoc, que és que moltes vegades encara continuem pensant la democràcia liberal tal com va ser formulada al segle XVIII per Jefferson, posem per cas. És a dir, el problema més greu que tenien i això ho explica molt bé Alexis de Tocqueville a La democràcia a Amèrica. Alexis de Tocqueville va a Amèrica el 1830. Per això es publica 10 anys més tard, però diu, bueno, la política als Estats Units, la democràcia, consistia en que un granger de Vermont havia de triar si amb els seus impostos arreglaven la teulada d'una escola o feien un pont. Ja està. Nosaltres continuem pensant en aquesta clau quan en l'actualitat ni tan sols els experts poden prendre decisions que es considerin, podríem dir, absolutament intel·ligents. Per exemple, jo no sé exactament que jo no ho sàpiga és normal, però em refereixo a que és molt probable que ningú sàpiga actualment quina és l'alternativa energètica més intel·ligent. Que sàpiga jo. Llavors, clar, aquí dius, davant d'un cas, o en el cas del transvasament, exactament, ningú sap, és a dir, per què? Perquè ja no som un granger de Vermont que havia de triar entre si arreglar una teulada o fer un pont, sinó que hem de fer coses realment molt complicades, i en aquest cas ni els experts ni els polítics poden prendre decisions, podríem dir, d'aquelles que no tenen, que són les que són, no?
I jo crec que ens hem d'acostumar a viure amb un cert nivell d'incertesa. No? Responent directament a la pregunta que em diu, jo crec que un polític ha d'estar envoltat de persones que coneguin determinades coses en profunditat, però que les decisions les ha d'acabar prenent ell. Perquè la gent l'ha votat amb ell, no ha votat amb un senyor que sap sobre no sé què. Des de la primera línia prefereixen intervenir oralment i per sota. Per sota? Que bé, no sé com fer la pregunta, sé molt bé el que vull preguntar, però no sé com fer la pregunta. Partint d'una realitat que no sabem realment la veritat de lo que passa, estem bastant a lo desconegut, no? I després envoltat de la corrupció que hi ha en aquests moments. Desgraciadament, gairebé en tots els partits hi ha hagut corrupció, tant si d'aquesta dreta, esquerra, mitja, per tot arreu. Aleshores, la persona, l'ésser humà, té que tenir les idees molt clares i té que ser aquesta persona que diu el Raimon d'intentar cap on anem i el que volem, perquè no se'ns ha ajudat gaire en quant a evolucionar com tinguent uns models de partits polítics. En general, estem aquí i evidentment podem ser simpatitzants d'on estem, no? Si no, no hi seríem. Però crec que falta una transparència molt gran a dintre dels partits. En el cas del govern actual ha fet un pas endavant molt gros en aquest sentit. Vull dir, més que transparència és allò d'un striptease, pràcticament. Però n'hi ha. No, evidentment, però és a dir, això sempre passarà, és a dir, sempre passarà alguna cosa, de la mateixa manera que sempre hi haurà algú que va pel carrer i en una mudança li cau un piano de cua al damunt, per molta seguretat que s'hi posi, sempre passarà alguna cosa així, però si per exemple s'aposta per la transparència, llavors passa menys. Bueno, jo això és el que espero, no? Però vull dir que aquestes apostes s'han de tenir presents i un s'ha de treure el barret davant de coses d'aquestes, no? Penso. Per l'àvia del Ferran, uns valors no eren importants i pel Ferran ho són i pel seu fill segurament ho són més, no? Jo penso que la societat evoluciona, canvia, perdoneu per la intervenció. Sí. Jo penso que en el sentit del que vostè diu, penso que en el segle XXI hi ha una demanda i una exigència de que uns certs valors democràtics es facin més efectius que potser a finals del segle XX, no? Que la societat era més tolerant, no? I un company de facultat va titular un article que deia de la reverència a la intransigència, no? És a dir, la relació dels ciutadans amb els polítics, no? Que als 80 reverència el feien barretades, no? Gràcies de lo bé que fan, no? I hem passat d'un extrem a un altre, no? Sí. Els valors han canviat en aquest sentit, no? També. I amb això pensava, el cardenal Mazarino definia la política, imagini's, com la gestió del secret, que és el contrari de... Inclús feia una cosa que jo sempre ho he trobat gairebé tràgic, no? Diu, no confiïs en la gent que revela els secrets perquè revelarà els teus. I després afegeix, diu, però no confiïs en la gent que no revela els secrets perquè no en podràs treure res d'ell. Per tant, la conclusió és no confiïs en ningú. Vols dir que és tan... És molt nihilista. No? Però a veure, Fran, vols dir que el nostre temps la política és tan diferent que en el temps del Mazarino? A nivell de canvi de valors jo crec que sí. No, a nivell de secretisme. Home, hi ha secrets que són necessaris. No? És que les grans decisions polítiques, ja ho sabeu, es prenen en converses informals, en telefonades, en reunions on no hi assisteix ningú més que dues persones i no se sap mai què s'ha dit allà. I això és el nostre pa de cada dia, vulguem o no. I no tinc clar que es pugui evitar i que no sigui consubstancial, però la realitat va per aquí. Però els homes, per una altra banda, som animals polítics, ja ho deia Plató, no? Aristòteles, perdó. Aleshores, encara que sigui gran, m'encanta la política. I aleshores hi veus
Sí, però el que vull dir és que política i transparència no és una relació clara ni fàcil. Xavier Cos pregunta: és possible i fins i tot desitjable una societat que faci compatibles valors econòmics i valors postmaterials? No, però aquí podem respondre. Qualsevol dels dos. Bueno, jo dic, a veure, sí, jo crec que sí que és possible, en la mesura de que la generació d'activitat econòmica, sigui del tipus que sigui, no té per força que generar, diguem-ne, catàstrofes mediambientals. És a dir, no crec que hi hagi res d'incompatible amb això, no? El que passa que hi ha vegades que s'han de fer determinades tries, no? I dir això va primer que l'altre. És que segurament sempre ha sigut així. A mi la distinció aquesta materials postmaterials em xoca amb una cosa tan elemental com la frase evangèlica de no només a pa viu l'home, diguem-ne. O sigui, des del mateix principi hi ha hagut evidentment la importància brutal de la supervivència, però immediatament es va generar elements culturals que no hi estaven allò sotmesos totalment ni estrictament funcionals. I la doble dimensió de lo material i l'espiritual, diguem-ne, o cultural, digue-li com vulguis, sempre ha anat una mica en paral·lel i desenvolupant-se. Per això, quan llegeixo la distinció aquesta, dic és una mica insòlit, això de dir, no, primer ens preocupem per menjar i quan estiguem ben tips, llavors anirem a un concert. No va ben bé així la vida, diguem-ne, no? Em sembla, Hi ha dues preguntes en micro també, Joan Maria. Sí, igual que abans dèieu que aquest partit té dues ànimes, també les persones que estem per aquí a vegades tenim vacil·lacions, la jerarquia de valors ens falla entre liberalisme i socialdemocràcia. És una cosa que ens passa molt i, per exemple, quan l'estat del benestar a vegades s'ha excedit o ha creat disfuncions, potser a vegades tendim més cap a una banda o més cap a l'altra, no? Fets aquesta reflexió només per dir que el que abans dèieu de que fins a quin punt la societat s'ha de fer càrrec de les persones i que hi ha una visió liberal o neoliberal que hi estaria en contra. O sigui, en aquest moment, la reflexió que vull fer de manera sintètica seria: en aquest moment vivim a Matrix i no podem sortir-ne. És a dir, ja no és el moment en què una persona pugui dir mira, jo tiro pel dret, me'n vaig a viure al camp davant de tanta cosa, vull viure... No, estem tots tan controlats que no podem sortir de Matrix. Per tant, la societat s'ha de fer càrrec de les persones, perquè no tenim la possibilitat de sortir-ne. És un sistema tan complicat i estem tan controlats que necessàriament vivim en una xarxa, dic Matrix perquè se m'entengui què és el que vull dir, en què necessàriament no hi ha, des d'un punt de vista intel·lectual, manera de defensar que la societat es desentengui de les seves persones. Només era aquest comentari. Vol comentar? Jordi? No sé si em sortirà un comentari o una pregunta, a veure per on acaba. Que jo volia fer esment també a la feina que s'ha estat fent i que vàrem fer ara fa un cap de setmana o fa 2 caps de setmana amb la Convenció Nacional, al qual d'alguna manera el partit està reformulant un discurs molt empeltat de valors, molt intentant posar al dia tota una sèrie de valors i intentant d'alguna manera resoldre algunes d'aquestes dicotomies clàssiques que teníem entre liberalisme i socialdemocràcia, no? Entre aquesta ànima liberal tan pròpia i aquesta ànima socialdemòcrata també tan pròpia d'alguna manera, no? I al final acabem reformulant doncs, que ens interessa un model econòmic o que promovem un model econòmic que posi la persona al centre, que el benestar, en el qual el benestar de les persones sigui la conseqüència, o que treballem per aquest tipus de model econòmic, al qual el benestar de les persones sigui la conseqüència directa de tot el que fem, no? Col·locar de nou la persona en el centre del model econòmic, i aquesta feina s'està fent. Ara jo em plantejo, estem traslladant el nostre discurs i també en general com a classe política ens anem trobant doncs, en una societat del segle XXI amb polítics del segle XX, no? I com la farem aquesta transició d'alguna manera, com ens anirem empeltant tots d'aquests nous altres valors, com anirem distingint i anirem posant al centre els valors que d'alguna manera la societat ens demanda, quan fins ara el que tenim són màquines d'aprendre a guanyar eleccions, per dir-ho així, més que de respondre tot sovint molt directament a aquestes necessitats que ens està plantejant la societat. Veig que al final m'ha sortit una pregunta que no sé si l'entomareu o no. De fet la tenia per escrit una miqueta formulada en el sentit: com ens assegurem
que els polítics o els representants, els candidats, tinguin qualitat humana suficient com per exercir aquesta feina. Perquè a nivell dels més alts nivells ho tenim garantit i després baixem als municipis i baixem als ajuntaments petits i baixem a situacions molt més micro i allà les coses de vegades van com van. Com ens podem assegurar, com ens podem garantir que ens estem dotant dels líders adequats? Aquest és un problema fonamental perquè no hi ha indicadors objectius de qualitat humana. No pots passar un test i dir, mira, aquest aprova i aquest no. Llavors, normalment és una transmissió, diguem-ne, per contagi i de vegades ho comparo amb una empresa. En una petita empresa, doncs, l'empresari, 10 treballadors que ha contractat ell, segurament ell no s'haurà ni formulat això, però ell contactarà gent que li sembla, si per ell això és important, que allò hi és, diguem-ne. I si algú després descobreix que no va massa en aquesta línia, potser l'apartarà. Però no sobre unes bases objectives, sinó és el nivell dels intangibles una mica. I la gestió d'intangibles en una organització és molt complicada. I en un partit polític també. Llavors, ha de ser més que això impregni de tal manera la dinàmica que ja naturalment es vagi funcionant així i la persona que no va per aquí fins i tot s'hi trobi incòmoda i surti com rebotada perquè no és a casa seva. Si una organització aconsegueix que en el seu clima, en la seva cultura política o cultura organitzativa, això formi part de l'ADN, llavors és com funciona, diguem-ne, no? Ara, és difícil objectivar-ho, és molt difícil objectivar-ho. I després el que deies de posar les persones, posar el benestar de les persones en el centre de l'economia. Això és correcte. També podríem dir posar la seguretat de les persones en el centre de les estructures. El que jo dic és i posar la qualitat de les persones al centre d'on, diguem-ne. O sigui, l'altre és fàcil de captar, la seguretat, que la gent pugui anar pel carrer sense que un tiro, etc. El benestar, que tingui feina. Ara, l'altre, l'entrar en una dinàmica de viure la vida com un procés de millora i tal, això ja és molt més eteri i molt més complicat. I alhora jo reivindico que hauria de ser part de les nostres preocupacions, com ho és el benestar, com ho és la seguretat. Doncs també aquesta idea. Més difícil de trobar fórmules, potser sí, però no per això ho abandonem per la mandra de dir és que no sabem com fer-ho, per tant deixem-ho córrer. Hi ha una darrera pregunta d'en Joan Centelles, però abans volia fer un comentari. Ja he dit que donaria mala sort això que he dit d'assegurar que podíem tenir el fluid elèctric i tot això. Això em passa per part. Acabem de seguida. Volia comentar per la propera sessió que anirà a càrrec d'en Francesc Torralba i jo penso que per la qualitat també del ponent, no? Que ho digueu a les persones que els interessi, siguin militants o no del nostre partit. Jo penso que poder tenir el Francesc Torralba com els dos ponents d'avui doncs és una oportunitat que penso que val la pena. I un petit comentari, com que en aquesta societat hi ha una institució que té molt de pes que es diu Futbol Club Barcelona, oi? I com que ens vam classificar per les semifinals, oi? Coincideix amb la sessió del Torralba, l'avançarem mitja horeta abans. Perdoneu que sembla una frivolitat, però ja sabem com funciona, serà a les 19, a les 7 de la tarda, no a 7:15. El proper dia, aquí hi ha el programa, començarem a les 7, no a 7:15, d'acord? I l'última pregunta, per acabar, el senyor Joan Centelles pregunta, el primer conferenciant que ets tu, Raimon, diu, si la qualitat humana no es cultiva, no estem condemnats a patir anomalies polítiques tals com la corrupció. Absolutament, estic molt content perquè el senyor Joan Centelles ha captat perfectament el que jo volia dir, per tant marxo molt satisfet perquè plantejar aquesta pregunta vol dir que sí. Jo només puc dir i tant que sí, per mi si ignorem això ens obre les portes a la degradació del sistema, però esclar, ja he dit que per mi sempre acabava anant a parar a queixar l'ungüent que tot ho cura. Doncs miri, pot ser que sigui així, però jo hi crec que és veritat que ignorar el tema de la qualitat humana obre portes a corrupció i biaixos de decisió, certament. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies Raimon i gràcies Ferran per les vostres intervencions i a vostès per la seva participació i ens veiem el proper
dimarts a les 7, amb Francesc Sorraba. Merci.